La flota d'encerclament del grup Balfegó viatjarà el pròxim 26 de maig a les Balears per iniciar una nova campanya de pesca de la tonyina roja. Un dels socis de l'empresa ha avançat al programa L'Ebre al dia les previsions de captures d'aquesta temporada, que podrien ser similars a les de l'últim any, d'1.136.000 quilos o un pèl més elevades. Igual l'augmentem perquè estem negociant altres acords pesquers en altres països per incorporar la seva quota i poder-la pescar i disfrutar nosaltres, però crec que més o menys serà, podem augmentar un 10% més o menys, però més o menys estirà pel mateix. Tot plegat ho podran capturar en un mes si l'any passat van assolir la quota en només 10 dies. Per això Balfegó defensa l'ampliació de captures. El que no podem negar la major de que l'estoc de la tonyina està en molt bona salut. Des de la incorporació del Pla de Recuperació l'any 2007, l'estoc està augmentant molt. Tenim molta confiança que s'augmentaran aquest objectiu. No sé en quina rapidesa, sé que encara hi ha bastantes reticències per part de la Comissió Europea, que encara veu que poder sigui una mica prematur donar un augment, però sens dubte que d'aquí a un objectiu de l'any 2020 un 40 o 50% segur, tenim totalment l'esperança que es pugui augmentar la captura de la tonyina. Mentre l'empresa espera el vestit blau administratiu per poder ampliar les seues instal·lacions, actualment el grup dona faena a 140 persones.